Moltes gràcies. Avui presentem una moció que va en la nostra línia bàsica, aquella de rescatem persones i aquella que ens mou en cada un dels passos que donem com a compromís. I, lògicament, i tal com ha sigut rebutjada, nosaltres no podíem aprovar aquesta esmena perquè, bàsicament, el pla que vostès estan demanant ve legislat per l'Ordre de Conselleria de Benestar Social 27/2013 del 26 de desembre, pel qual es regulen i es convoquen les ajudes d'emergència, característiques i tipologia. Ajudes d'emergència que ja venen marcades per la Conselleria, tot i que no les pague, tot i que la part que la Conselleria tindria que aportar no la pague, i són 250.000 euros els que aporta l'Ajuntament, que es deuen, que els aporta en solitari i que vostès han votat en contra en el pressupost, nosaltres no podíem acceptar això perquè va contra llei. Si el senyor Folgado haguera tingut a bé aquest matí de passar l'esmena quan s'ha reunit en Junta de Portaveus o aquesta mateixa vesprada, aleshores podríem haver explicat que el que vostès demanen va justament contra llei i que des de serveis socials no podíem estar esperant ajudar a la gent a pagar els rebuts de llum a una esmena del Partit Popular. Si el Partit Popular pensa que tenim que esperar 2 anys per ajudar a la gent a pagar els seus rebuts de llum, està molt equivocat i les coses no funcionen així en aquest Ajuntament. I amb aquesta moció demanem que des de la Generalitat s'aprovi una llei per la qual no es puga tallar la llum per impagament, sobretot durant els mesos de temperatures extremes. I també sol·licitem que s'avance pel que fa a la rehabilitació energètica dels edificis, tal com Europa està demanant. Miren, s'estima que un 10% de la població no pot pagar les despeses per mantenir una casa dintre d'un interval de temperatura adequat i des de l'any 2011 la Unió Europea considera la pobresa energètica com a una prioritat social. I la solució que Rajoy aporta a tot això, a tot el territori espanyol, és que ens ha pujat el rebut de la llum un 2,3% per a l'any 2014. Eixes són les solucions de Rajoy. Col·locar a Espanya en el tercer lloc del rànquing dels països on més es paga per la factura de la llum. Solament es guanyen Malta i Xipre. I des del 2003 l'energia elèctrica en aquest país ha pujat un 70,3%, gràcies a altres, a mesures estrella de ministres estrellats, com ara Rato, que va ser el primer en inventar-se allò del dèficit tarifari que ens ha dut a la ruïna a Sí i a Bankia. A més, hi ha forts rumors d'una pujada de l'IVA al 24%, la seva política no pensa en la situació de la majoria dels ciutadans. Miren vostès, si jo demà parlo amb el senyor Ripollet, si li compro un quadre, pagaré un IVA del 10%. En canvi, si necessite obrir el gas o obrir la vitroceràmica i cal fer aigua per a poder ficar-la en una bossa i aigua calenta per la nit, tindré que pagar un IVA del 21%. La gent no podem continuar pagant un IVA de luxe per un bé com és l'energia. Davant d'una injusta i desorbitada i abusiva pujada de la llum, el govern local de Vila-real sí que havia de fer alguna cosa. A nivell local, la pobresa energètica existeix. Hi ha gent que no pot arribar a final de mes i pagar la llum. I per això hem pres la iniciativa social, una iniciativa que des d'esta legislatura s'està portant a terme. I vostès desconeixen, tal com han demostrat en la seva esmena, que la meitat de les ajudes d'emergència, 250.000 euros de pressupost que vostès han votat en contra, la meitat van per ajudar a la gent a mantenir les seues cases i l'altra meitat van per ajudar-los a menjar. I vostès fan oïts sords quan des de Càritas es estan dient que el segon producte més demandat després del menjar és justament l'energia. Vostès, representants dels PPs, que anaven a portar la iniciativa social, i ja veig jo quines són les maneres, hauran de dir que sí al Gestionet, hauran de dir que sí, hauran de reconèixer que el Gestionet, un servei gratuït, amb doble internacionalitat. La primera i la més important és lluitar des de Vila-real contra la pobresa energètica, contra aquesta pujada de la llum, ajudar a la gent a reduir i, per una altra banda, també a minorar les emissions contaminants a l'atmosfera. Un servei pel qual ja s'han interessat altres ajuntaments, un servei en el qual té 3 línies bàsiques: rescatar persona, foment de les empreses locals i joves emprenedors. Paraules que ara volen dir molt, però que no han estat mai en el diccionari del Partit Popular. I miren vostès, i en això acabe, una legislació autonòmica com la que així Compromís demana, estalviaria titulars com aquests. La pobreza energètica mata 3 veces más que la carretera. I que parlen de que la seva comunitat, la d'Alberto Fabra, és la 4ª autonomia amb major mortalitat hivernal. És a dir,
Així, hi ha morts prematures, sobretot entre els majors, als quals el PP els ha congelat la pensió i la vida. S'estima que entre un 10 i un 40% de la mortalitat addicional d'hivern va lligada a la pobresa energètica. I front a això, el govern de Rajoy ens apuja el rebut de la llum durant el mes de gener. Miren vostès, ja és hora de començar a treballar pel benestar de la nostra gent i actuar a favor de les persones, actuar per rescatar persones i no elèctriques, on el PSOE té el gran seu cementeri d'elefants. En les nòmines de les elèctriques espanyoles trobem noms com González, Salgado, Acebo i fins i tot el marit de la senyora Cospedal. Moltes gràcies. Moltes gràcies.